Ana, es una tontería, pero creo que si no te hubiese llamado hoy, no sé, a lo mejor no te hubiese vuelto a llamar nunca. Uy, qué dramático. Pero te entiendo. Hoy es como un cambio de capítulo, salga como salga. Y todo ha sido muy rápido. Todo este tema de la independencia. ¿Recuerdas cuando Artur Mas se presentó a presidente? Tuvo que ser a finales del 2010 o algo menos de 4 años. Eso es. Entonces le preguntaron en televisión si era independentista y él dijo que sí. Doncs mira, va ser coherent, que això és poc habitual en un polític. Ja, però també va dir que el seu partit no era independentista i que no posaria en marxa cap procés perquè això dividiria els catalans o alguna així. Què vols dir amb algo així? De debò va dir això o ho estàs canviant? Dona, las palabras exactas no las recuerdo bien, pero puedes mirar el vídeo en internet que ahí está. Por eso tanta prisa para la consulta, porque en las próximas elecciones él está fuera. O no te n'adones que ens han posat la data a correcuita? És que tu tens la impressió de que els independentistes anem tots tontos darrere de l'Artur Mas. No sé si tontos o llestos, però li aneu al darrere. Doncs t'equivoques. L'hem recolzat perquè ens convenia. Els polítics abans que... Han estat massa polítics, si entens el que vull dir. Volien quedar bé amb tothom i no feien el pas. El Mas ja gairebé no pinta res, però ha posat tot en marxa. I quan això s'acabi, nosaltres encara serem lliures. I clar, el graciós és que a Madrid se'l creuen com que no ens coneixen. És que mai ens hem volgut conèixer, per això l'independentisme sempre ha estat viu. Sí, però mai tan viu. Creu-me, jo abans de la crisi no havia vist una estelada. Això és impossible, han estat per tot arreu. Sí, ara. I de fet sembla que hi han estat sempre. Però t'ho juro que ho recordo. Anava amb un amic i li vaig demanar què era aquella senyera amb un triangle blau i un estel blanc. Digue'm incult, però jo no ho sabia, i em va dir que era una bandera independentista. T'ho juro que em va sorprendre. Eso es que eres de Hospitalet. Como quieras, pero vivo y trabajo en Barcelona toda la vida y nunca había visto una estelada colgada en la calle hasta entonces. ¿Tú crees que porque el Mas grita independencia se van a llenar las calles de banderas si no hay un auténtico sentimiento detrás? No, no digo eso. Pero sí que es muy fácil aprovechar los tiempos de crisis y hacer como Hugo Chávez en Venezuela y echar la culpa de todo al maldito imperialismo yanqui. Mira cómo a Maduro ya no le funciona. Lo de echarle la culpa de todas las cosas al gobierno de Madrid está bien un tiempo, pero luego ya huele más que los calcetines de un Klingon, ¿eh? ¿Un qué? Un Klingon, los malos de Star Trek. Havia oblidat com ets de friki. Jo no sóc friki, sóc com sóc. Tampoc no vull que canviïs. Com creus que ha d'anar? Encara és massa aviat, no crec que hi hagi dades, prefereixo esperar. Mentre no ho sabem, tot és possible. Estàs sofriendo. I tu estàs disfrutando. També estic patint. On és l'Anabel? Està fent el viatge a Londres. Mare meva, ja li tocava. I què fas que no has anat amb ella? Ha estat idea seva. Diu que vol perfeccionar l'anglès y que si va yo, ella nos llançarà. Bravo per ella. Y así también se quita de la cabeza, ya sabes. Com ho porteu, això? No sé, como siempre. Hay que seguir con la vida, si no, ¿qué vamos a hacer? Los dos queremos ser papás, pero la naturaleza se ha empeñado en que no. ¿Cuántas in vitros hicisteis? Una, antes de que tuviesen que operarla. Ahora ya es imposible. Anabel vale mucho, tu saps que me l'estimo molt, és molt especial. Nunca he querido a una mujer que no lo fuera. I can remember how good it was to share their evenings, to share their smiles. Sun was so strong, there was no wrong, was more than friendship, two loving hearts. I ja heu mirat de l'adopció? Tenim obert un procés amb Rússia. I com va? No us afecta la inestabilitat amb tot això d'Ucraïna? Que potser he fet un acudit. Perdona, la inestabilidad no la busques en Rusia, que ya la tenemos aquí. Si nos independizamos, todos los procesos de adopción se anularán. No fastidies, eso no puede ser. Se te ha quedado la misma cara que a mí. Aún está por ver, pero creo que no podemos hacer nada. El acuerdo es entre Rusia y España. Si salimos de España, el acuerdo se invalida.
y tendréis que empezar otra vez desde cero. Ojalá pudiéramos. Primero Cataluña tendría que solicitar ser país receptor, luego tendría que iniciar contactos diplomáticos con Rusia. En cualquier caso, serían varios años. ¿Y no puede recurrirse a ninguna autoridad? Aquí no hay más autoridades. Cada país es soberano respecto a sus propios niños. Es un tema muy delicado y nadie se puede meter. A que tot això no us ho ha explicat l'Artur Mas. Ningú no va dir que no s'haguessin de fer sacrificis. Si Catalunya es vol independitzar, passarem una petita crisi, però la superarem. Una petita crisi. No serà pas petita, eh? Em fas un gramassa, David. Jo crec que serà gradual i ni ho notarem. Clar que ho notarem. Començant per canviar tota la paperassa. Això sí, ens haurem de fer un DNI català. I un altre d'espanyol, els que vulguem tenir la doble nacionalitat. Tu la demanaries, la doble nacionalitat? Clar que sí. L'Oriol Junqueras va dir que si algun català tenia forts lligams amb Espanya, que ho va dir sí, com si només hi haguéssim un o dos, doncs que la demanéssim a Madrid, la doble nacionalitat. I vols dir que us la donaran? A Madrid van dir que no ho farien. Ho van dir per espantar, però clar que ho faran. Si no, semblaria que ens abandonessin. A més, l'Anabel i jo ho hem de fer. Potser sí podrem mantenir l'adopció. Clar, potser així ho podríeu fer. Ostres, tant de bo. Mentre no hagueu de pagar impostos a Catalunya i a Espanya alhora. Ostres, espero que no. Seria un preu molt alt per continuar a Europa. Sent catalans també sereu europeus. ¿Ya lo has olvidado? Los catalanes van a dejar de ser europeos. Porque lo diga Rajoy. Porque lo dice Europa. Ahí no van a ceder, ¿eh? O cada región que tenga algún conflicto amenazará con independizarse de su país. Como el caso de Crimea. Sí, exacto. Aunque espero que esto no llegue a lo que ha llegado a Ucrania. Pues adiós al euro y volvemos a la peseta, que casi que mejor. Así no llevamos a Felipe VI en el monedero. ¿Cómo que mejor? ¿Cataluña se va a quedar la vieja y rancia peseta? Seguro que querréis una moneda propia, algo más catalán. Me estás demostrando que no tienes ni idea. La peseta es lo más catalán que hay. Sí, claro, la inventamos dos catalanes tirando un duro. Eso era el alambre, listo. A veure, què vol dir peseta en català? Peseta? Re, que jo sàpiga. Res, no? Pilota, piloteta. Pesa, peseta. No fotis que peseta ve de pesa. Claro, de pieza a piececita. La peseta nació en Barcelona a principios del siglo XIX. Se la llamó peseta porque se pagaba con piezas de plata. Piezas, piececitas. Pesas, pesetas. David, no hi ha res més català que la peseta. Pues me has dejado a cuadros, te juro que no lo había oído nunca. Pues ya lo sabes, la peseta volverá a su casa. España la pierde y nosotros la ganamos. Pues vamos a necesitar un montón de esas pesetas, con todos los nuevos impuestos que nos van a venir. Porque aún no somos independientes, pero ya nos han colado el impuesto en las ADSLs para subvencionar el cine catalán. Parlant de cinema català, saps quina pel·lícula s'han dut aquest any més premis a la gala del Sant Jordi, els premis del cinema català? La de los últimos días, amb el Quim Gutiérrez i el Coronado, no? Aquesta era molt bona. Doncs mira, aquesta pel·lícula s'ha endut el premi a la millor pel·lícula de parla no catalana, que té collons d'un idioma que parlem la meitat dels catalans, dir-li llengua no catalana, que només us ha quedat de dir-li llengua estrangera. És que la llengua de Catalunya és el català, és la nostra senyal d'identitat. El català és la llengua oficial d'un país a Europa, només d'un, i aquest país es diu Andorra. Que imbècil ets quan vols. David, el català és la llengua de Catalunya, és on més es parla. Sí, però no és l'únic lloc. El català també és la llengua de les Illes Balears i és el que es parla a València, tot i que li diguin valencià, i és el que es parla a la Franja d'Aragó, tot i que li diguin no sé com li diuen. En diuen la Pau. Això, la Pau. I tots aquests llocs, tot això que nosaltres en diem els països catalans, tot això està dins d'Espanya. De fet, mira com Catalunya, València, Aragó i Balears, tots tenim la mateixa bandera quatribarrada, perquè tots venim de la corona d'Aragó. Ara, si ens fem independents, trencarem això, posarem les fronteres dins dels països catalans. I ara, David, fronteres físicament no crec que en posin. Això no beneficiaria ningú, a més. Dóna-li temps, dóna-li temps. Aquests territoris algun dia es voldran annexionar a Catalunya. Clar, és que un cop surti Catalunya, voldrà sortir Euskadi, després Galícia, les Balears i tonto l'último. Ens estarem anys així, en processos de sortida i de crisi en crisi. Serà com el trencament de la URSS, però en petitó. De debò, David, no m'imaginava que aquest tema t'escalfés tant. Tu prens com una cosa molt personal. A peu de carrer no et canviarà pas la vida. Ya me está cambiando la vida. El problema es que cuando todo pasa despacio no te das cuenta. Ponme algun ejemplo. Muy bien. Mira, cuando iba al colegio todo el mundo hablaba español. Mira, no fotis, això és mentida. Anna, no t'estic explicant la història de Catalunya. T'estic explicant la meva història. ¿Entesos? Com vulguis. Tenía 3 años cuando murió Franco. Así que la dictadura no la recuerdo, pero me acuerdo del 23F. Ostres, això és del Cuéntame cómo pasó, eh? Aquí es nota que em portes una edat.
Abans això no t'importava, Ni m'importa ara. Potser creus... Penses que ho vam deixar per això? Ah, que ho vam deixar. Tu i jo ho recordem diferent, Què vols? Que digui que et vaig deixar jo? Doncs sí, no m'agrada com sona, però sí. Ara et dic una cosa. El noi amb qui sortia quan et vaig conèixer encara era més gran, o sigui que t'equivoques. Estava sortint amb un noi? I el vaig deixar per sortir amb tu. Ves per on, jovenet? I per què el vas deixar, ell? No m'ho puc creure. Què? Aquesta vanitat dels homes. No és això. Clar que sí. Tu vols que et digui que eres més guapo, més divertit... Doncs mira, potser no va com penses. A veure, el vas deixar per sortir amb mi. Alguna cosa em trobaries que ell no tingués. No segueixis, nen, que t'estàs ficant en un pou. Mira, em vaig avorrir d'ell i tu em vas agradar. No m'agraden les relacions llargues i prou. Llavors a mi també em vas deixar per avorriment. I ara també m'estàs avorrint. I potser t'agrada un altre, llavors. No m'havies d'explicar el teu punt de vista? Va, tira, que no tenim tot el dia. Para mí, asumir la cultura catalana fue amor a primera vista, empezando por el carácter, que es más reservado. Mi familia viene de un pueblo pequeño y yo vivo en una gran ciudad, así que no sé si es por eso, pero una de las cosas que más me gusta es que aquí la gente no se mete en la vida de los demás. Guaita, que això és només la meva opinió. M'estàs dient que vens d'un poble de xerrameques i safarders. Sí. Noia, això només t'ho dic a tu, no fotis. Como lo oigan en mi pueblo, no me dejan poner un pie allí. Va, sigue. No voy a hablar mal de la gente de mi pueblo. A ver, allí el chismorreo es deporte nacional. Es entrar en una cafetería y ver a un grupo de señoras charlando y en 5 minutos te enteras de todo. Si tal niña se ha quedado preñada, Dios mío, qué vergüenza. O si el crío del vecino es adoptado, claro, como al padre no se le levanta, allí, como te importe lo que digan de ti, te pasas la vida intentando quedar bien y da igual porque al final tampoco te libras. Sin embargo, aquí vives como te da la gana y nadie te critica, porque el cotillo está mal visto. A ver, que puede ser lo que te digo, un tema de pueblo y ciudad, no de norte y de sur, pero es lo que yo he vivido. Ahora sí, aquí se tarda mucho más en hacer amigos, porque eso sí que te lo digo. En mi pueblo llegas a un bar, te sientas con un desconocido, le invitas a un quinto, le cuentas un chiste y tienes amigo para toda la vida. Y aquí eso es imposible. Una cosa compensa la otra. No sé yo si compensa, el cotillo es que es muy cansino. Un punto para la cultura catalana. Pues añádele la gastronomía. A ver, Dios me libre de hablar mal de la gastronomía andaluza. Me quitas el gazpacho y me has matado. Pero es que aquí hay cosas sin las que yo no puedo vivir. El alioli, el pan tomàquet... El melimató, las calçotades... Hostia, las calçotades... Y otras cosas aparte de la gastronomía, cosas más sutiles, potser coses que ens apropen més a la resta d'Europa que no pas a Espanya. Segueix, que gairebé és un dels meus, No, deixa'm continuar. El tema és que, per mi, descobrir tot això va ser un procés molt natural, va ser bonic, fins que vaig començar a notar alguns indicis. Ara em diràs quins indicis són aquests. No, detalls. Per exemple, el que va fer l'Ajuntament al Piromusical de la Mercè, que va posar música en català, en anglès, en francès, en tots els idiomes, tret de l'espanyol. Fa uns anys al Nadal van fer el mateix. L'enllumenat de la Diagonal deia Bon Nadal, en català, i en 5 o 6 idiomes més. El que no posava era Feliz Navidad. Més de la meitat dels que voltaven per la Diagonal parlaven espanyol, i a ells l'Ajuntament no els felicitava. ¿Ves por dónde voy? Hombre, David, eso son cosas menores. No, Ana. Eso serían cosas menores en mi pueblo, que si le dices a un tío, ¿qué pasa, cabronazo? No le estás insultando, le estás saludando. Pero aquí en Cataluña, para insultar a un tío le dices, buenos días, al de al lado, y a él no le dices nada, que ella lo va pillando. Lo que hacen aquí es intentar silenciar el español. Crec que això no és veritat del tot. Clar que sí. Mira si no com són les sèries catalanes. Mira Ben del Pla, que m'agradava, Però un poble on al carrer només es parla català, on els immigrants sud-americans es deixen l'idioma a la maleta i aprenen de seguida el català, on la poqueta gent que parla espanyol són com els que porten al bar, molt bona gent però amb poqueta cultura, amb treballs humils i ben contents que els seus fills ja no parlin el mateix idioma que ells. A les sèries catalanes mai no es parla espanyol a les empreses. Què vols que et digui? No és el món real. És el que els agradaria tenir, un món que s'assembla molt al de veritat, però retallant el que no interessa. Ens retallen a nosaltres, Anna. Som els catalans com jo que us molestem, els independentistes. No parlis per nosaltres, David. No pots parlar per mi. No va per tu, però mira, Anna, m'he sentit a casa tota la vida i fa uns anys que per culpa d'uns polítics que ho estan remenant tot, m'he de sentir com un immigrant al país on he nascut. És que tu ets català, David, però també ets fill d'immigrants. Potser el que tu pateixes ja no ho patiran els teus fills. Vull dir, ho sento. No pateixis, Ana, que ya sé cómo dios. Joder, es que es una putada que os pase esto a vosotros. Es una putada que le pase a cualquiera. Pero mira, no sabes lo que compartimos, Anabel y yo. Sé que te sonará raro, pero hasta esos malos momentos tienen su valor. Es cuando conoces de verdad a tu pareja.
¿Y eso que le cae mal a primera vista? Te diré una cosa, David, y juraré que nunca te lo he dicho. Se fijó en ti desde el primer día. She couldn't help it behind her smile to keep it hurting her loving heart. Pain was so sweet, there was no need to break the moment, nothing to win. Sun was so strong, there was no wrong, was more than friendship, three loving hearts. No. Ella dice que no empecé a gustarle hasta que tú y yo... ¿Te lo dijo ella? Nunca. Creo que no se quería interponer, és que ella és així de bona, per això t'ho dic, que no us ho mereixeu el que us passa. Tranquil·la, que tindrem fills. Ni que haguem d'hipotecar el pis per anar als Estats Units i fer com va fer el Miguel Bosé. Però el que m'estaves dient és que els meus fills no han de patir la meva frustració, no? Clar, és que vols que trobin a faltar una identitat que mai no han tingut? No prefereixes que visquin contents? Però tu t'adones del que dius? Què vols dir? És que això funciona en totes dues direccions. Vull dir, quan fa que Catalunya va deixar de ser un país, que tampoc no ho era, que era part de la corona d'Aragó? Ni parlar-ne, Era un país. Molt bé, un país o un imperi, si tu vols. Era viu el teu pare, llavors? O el teu avi? No. Però aquesta insatisfacció, aquesta rancúnia envers Espanya, s'ha anat transmetent de pares a fills. Això no va només de llibertat, va de guanyar i que Espanya perdi. El teu pare no va voler que creixessis feliç a Espanya. Et va dir que aquest no era el teu país, que no t'havies de conformar, que havies de lluitar per la independència, com el seu pare li va dir a ell. Per què penses que nosaltres no farem el mateix? Vosaltres vau venir de fora, ens vau envair la nostra cultura. El meu pare no va envair ningú, Anna. Només volia treballar. I jo vaig néixer aquí, no sóc menys català que tu. No volia dir això. Però ho dius sense dir-ho. David, sento que pensis així, però crec que t'equivoques. La independència no és enemiga de la cultura espanyola, només volem que Espanya no ens mani. Això no t'ho creus ni tu. Perquè voleu que Catalunya sigui una, gran i lliure. Et sona? No gosis comparar-nos amb la dictadura, que per aquí vas molt equivocat. Franco ens va arrencar la cultura per la força, no ens pots comparar amb ell. Em sents? Ho sento, Anna, perdona. Muy bien, David, te entiendo, pero ahora deja que te lo cuente desde mi punto de vista, porque hay algo que muchos españoles no entienden. Se quejan de nuestro desapego a la bandera española, como ellos lo llaman, y piensan que es por capricho, pero es que cada vez que a un catalán le prohibían expresarse en su idioma o enseñárselo a sus hijos, todo se hacía ante la bandera de España y a mayor gloria de España. Se lo hicieron a mi padre, y también se lo hicieron a mi abuelo. ¿Entiendes lo sucia que quedó esa bandera para ellos? Pues que con la democracia todo se podía haber arreglado, pero no les interesaba. En Madrid no creían que hubiera que pedir perdón ni corregir injusticias. La diversidad cultural les da igual. ¿Tú oyes mucho euskera en televisión española o gallego? Ya te digo yo que nada. El catalán sí se oye, pero es porque estamos dando guerra. A ellos no les interesa nuestra cultura ni nuestra opinión, solo les interesan los impuestos que pagamos. David, tú ya conoces las cifras. Somos poco más del 15% de España, pero pagamos casi un 25% de los impuestos. ¿Y qué nos toca del gasto público? Un 10%. Llevamos años así y ellos saben que es injusto, pero si rectificasen se les acabaría el chollo. Prefieren apretarnos las tuercas hasta que entremos en bancarrota y tengamos que pedirles dinero a Madrid. Así ellos quedan muy bien y van diciendo por ahí: mira qué hipócritas, con una mano piden independencia y con la otra del dinero. Te lo repito, David, nos ningunean y nos están robando. No, si eso es cierto. Ah, pero lo admites. Claro que sí, no soy tonto. Eso ya queda poca gente que lo niegue. Pero chica, ¿no hubiera sido más práctico corregir esa injusticia en lugar de hacer algo que no tiene vuelta atrás? Ellos parece que querían dialogar. Claro, a dialogar cuando ya no les queda otra. Y si se llega a algún acuerdo, a colgarse ellos la medalla. No necesitamos a España. Yo no lo tengo tan claro, Ana. Pero la pregunta no es si Cataluña necesita a España. La pregunta es si la quiere. Si a Cataluña le importa a España. ¿Qué? A ver, yo creo que siempre nos importará y creo que serán países amigos cuando puedan tratarse de igual a igual. Catalunya no és Espanya. Catalunya no és Espanya. Recordes quan es va estavellar la ve a Lugo? I això què té a veure? Dona, la consigna era Todos somos Santiago. I els atemptats de Madrid a l'11M. Llavors deien Todos somos Madrid. I es van tancar tots els negocis a Barcelona. Això ho sentíem com nostre, no et sembla? Però això és per solidaritat. Això vull dir. Quan els dels 15M es manifesten a la Puerta del Sol, nosaltres els fem costat a la plaça Catalunya. I quan al barri de Sants derriben un local social, a Madrid ens fan costat a nosaltres. Aquesta relació no la tenim amb altres països. La tenim amb Espanya. De debò ens volem carregar això, perquè és d'això del que estem parlant. De trencar això. David, deixem-ho estar. Per molt que discutim no ens posarem d'acord. El que hagi de passar, passarà. Tots
Tots hem fet el que hem decidit i ara hem de respectar el que passi. Anna, potser no calia prendre aquesta decisió encara. En sèrio, no t'hauria agradat tenir més temps i no haver de triar ara? No. Em trenques el cor. És el que penso. Ho sé. Quina hora és ja? Déu meu, ja deuen haver resultats. Estic una mica espantat. No has de tenir por al canvi. Espero que no haguem perdut. Tant de bo, hagueu perdut. ¿Y si esto acaba ser un estado federal? Que renuncie Felipe VI. Lo veo muy chungo, se acaba de llegar. A més, no deies que això no anava per tu? Bueno, potser ens donaria un espai de convivència. Ja és massa tard. El que sigui ja està fet. Anna, no aguanto més, he de posar la tele. Pengem, doncs. Crec que és el millor. Espera. Si guanyeu, no estiguis trista per mi. Disfruta el moment, us heu guanyat. David, si perdem, em fotrà molt, però m'alegraré per tu. Ara que ets de Madrid... Adeu. Espera. ¿Sí? Cuando me dejaste. Cuando te dejé, nunca me has preguntado por qué. No hace falta, ya me lo has dicho. No te gustan las ataduras, eres un espíritu libre. No fue así. Me sentía bien. Cada vez me apetecía pasar un poco más de tiempo contigo. Estaba también que me daba miedo que me acomodara y dejara de perseguir mis sueños. Era demasiado joven. Solo han pasado 2 años. Aquí es mucho más. Ana, ¿alguna vez piensas en cómo hubiera sido todo? Si hubiéramos tomado otras decisiones, quiero decir. Adeu. Claro que lo he pensado, David. Però ja no pot ser.